Estimat poble d'Hostalric, després de molts anys de lluita, per fi ens trobem aquí per celebrar una fita que mai podrem oblidar. Per fi, les guerres amb el nostre comtat veí han finalitzat i el comte Osric està aquí per commemorar aquesta gran fita amb unes lluites d'exhibició per tots vosaltres, per celebrar aquest gran moment. Esperem que siguin del vostre gust. Comte Osric. Bé, només dir que per nosaltres, per mi i pel nostre poble, és un honor estar aquí avui davant de tan bella dama i davant de tan honorable població. I esperem que avui sigui un gran dia amb aquesta justa d'exhibició on poder celebrar aquest gran tractat de pau entre els dos comtats. Gràcies. Senyors, dames, cavallers, nobles, plebeus, tinc el gran plaer de presentar-vos als cavallers que aquesta tarda s'han donat cita per fer-nos gaudir d'uns grans combats. Primer de tots, us presentaré un cavaller que ha estat entrenat a les terres del nord, les fredes terres del nord. Diuen que ell podria ser un dels descendents del gran heroi Corocota. Un gran aplaudiment per Guidur! Del mateix rei de França. Voldria demanar-vos un gran aplaudiment per Etienne de Montferrand. I una sorpresa per mi i per tots vosaltres, espero. Per primera vegada, en unes lluites d'exhibició, us vull presentar el meu propi germà. Un gran aplaudiment per Eric! Sé que fareu honor al bon nom de la nostra família. I em fa l'efecte que el comte Osric també ens té una petita sorpresa, no és cert? Doncs sí. Jo mateix i el meu comtat volem participar en aquesta justa d'exhibició aportant el millor cavaller de la meva cort. Ell és el capità de la meva guàrdia i avui ens delectarà amb la seva gran destresa amb l'espasa. Un fort aplaudiment pel gran Vladimir. Benvingut sieu, cavaller. En realitat. Donem pas als combats. I el primer combat serà entre el gran Guidur i el meu propi germà, Eric. Endavant, germà. Cop de massa d'aquesta vez. Vinga, Eric! Atacar!
Que dur un gran combat. Fantàstic. Molt bé, germanet. I enhorabona. Bé, el segon combat enfrontarà Etienne contra Vladimir. És una massa. Thank you.
això és fer trampa. Molt dolent, no? Vinga, Eric! Vull deixar-me anar!